I aquest cap de setmana arrenca una primera catalana històrica amb la presència de 5 equips lleidatans. El duel principal es viurà al municipal Joan Capdevila, on Tàrrega i Almacelles disputaran el primer derbi de la temporada. També destaca l'estrena del filial del Lleida al camp d'un dels favorits, el Sant Boià. El Mollerussa rebrà el Reus i el Balaguer jugarà a casa davant el Viladecans. La Lliga de Primera Catalana arrenca amb força aquest cap de setmana amb un derbi entre dos dels 5 equips lleidatans de la categoria. I no és un derbi qualsevol, ja que s'enfronten els dos que més possibilitats tenen de lluitar per l'ascens. De fet, la tercera divisió és l'objectiu declarat de Tàrrega i Almacelles, que jugaran diumenge a les 5 al Joan Capdevila de la capital de l'Urgell. Un duel que, això sí, arriba massa d'hora com per marcar diferències. És important perquè és el primer, però crec que seria un error pensar que guanyant aquest partit ja hi ha molt de fet, i crec que seria un error de pensar també que perdent-lo ja hi ha una crisi. Crec que és un partit derbi, crec que és un partit de resultat incert, crec que és un partit que estarà molt igualat i crec que els detalls marcaran la diferència. A partir d'aquí estic convençut que serà un gran partit per l'espectador. També a les 5 s'estrenarà el Mollerussa a casa i rebent el filial del Reus, un Redis que també pot estar entre els millors. Els d'Adrià Cabernet afronten el maig sense el seu davanter de referència, Joan Vendrell, que es lesionava ahir al genoll i estarà 10 dies de baixa. També s'estrena a casa el Balaguer, que rebrà igualment a les 5 al Viladecans en una temporada en què l'objectiu serà més que mai la permanència. Un objectiu compartit també pel Lleida B, que s'estrena amb molta joventut i amb la premissa de la formació de talents. Si la cosa no surt bé no passa res, perquè tot just comencem, tant ells com nosaltres, no voldrà dir res, però sí que és un partit que ens el prenem amb molt optimisme, veure quin nivell tenim, amb un gran equip de la categoria i també com responen els jugadors. I si fem un bon partit vol dir que els jugadors estan preparats per la categoria i per jugar més a dalt. Els de Gerard Albadalejo debuten diumenge a les 6 al camp del màxim candidat a l'ascens, el Sant Boià.